faré serà... Bueno, primer he fet ahir com un xicotet exercici de relatora, no? A vegades en els congressos, i més en els congressos acadèmics i tal, la gent que treballa a la universitat, quan anem a un congrés ara s'aplica molt de moda que hi ha una figura que és el relator o relatora i fa com una síntesi, una capacitat d'aquestes potents de sintetitzar totes les intervencions. Això ara és prou comú. I jo he fet ahir, he captat una paraula que han repetit les meues excel·lents companyes de matí de dissabte de setembre. I és la paraula consciència. Mercedes ha dit que tomar consciència és fundamental, tal qual. Marina, admirada meua, perquè jo soc follower, fan de Marina Subirats, quan la veig m'emocione i la cite i la recite i bueno, volia dir-ho, ja està. Ha dit que cal prendre consciència amb mètode. Ahir llegeixi la vena sociològica que compartim amb mètode. Paqui ha dit, Anna ha dit, ha exposat en tota la seva artilleria cultural de dones invisibilitzades i oblidades, d'alguna manera se'ns estava transmetent que hem de prendre consciència de totes aquestes dones silenciades, que a més marquen socialitzacions diferenciades. Ojo que això és molt important. Després diem, com és que passen aquestes coses en la societat? Sí, és que estem en les escoles tots els dies silenciant l'aportació d'elles. I Paqui, també amb la seva artilleria d'aquest PowerPoint que tindrem que tindre setmanes ahir de veure diapositives a diapositives, no se l'acabarem, però que te l'agraïm, ha dit que consciència, atenció, de que no podem carregar-li tota la culpabilitat a l'escola, que estem socialitzant-nos fora i dins i fora. Claro, si tu te curres un treball d'estereotips, de desmuntar estereotips de gènere en escola i la mestra ahí se forma, va al Cefire, se llig tot, hi ha Marina Subirats a lavar-le a totes i després en la publicitat i en les sèries de Disney, les sèries de Disney, alguna mare per ahí o... alguna mare que sap i és conscient que n'hi existeixen aquestes sèries, ¿vale? Jo també soc mare i de vegades també fas exercici sociològic de veure i de visualitzar tot això. És important també veure la tele per a veure el que van... Llavors dius, ostres, ja se m'ha desmuntat la classe, no? Desmuntant estereotips. Ja se m'ha caigut perquè, clar, la socialització potent, no s'enganyem, està fora. El futbol, per exemple, aquesta maquinària, diem, què podem fer per a que elles també juguen, com podem... D'això hem après molt de Marina Subirats en el seu llibre Balones Fuera, que jo en classe, amb els meus estudiants de Sociologia de l'Educació, sempre molts anys l'hem tractat i l'hem analitzat. Clar, donar-li valor als jocs de xiquetes, ja per ahir una intervenció. Ja, però és que el futbol no només és que tinga valor en el pati escolar, és que fora és capitalisme pur i dur. El mercadeo, la mercaderia que genera el futbol és tan milionària i enguany hem tingut en el mercat del futbol, que diuen els tertulians de la ràdio i dels programes esportius. Ja s'ha abierto la temporada del mercat del futbol. Claro, té tants diners, té tant de valor en tot el sentit, valor simbòlic, valor econòmic. Està transmetent que realment el que importa i lo guai i lo popular, i d'ahir les sèries de Disney, lo popular és jugar a futbol i continuar perpetuant aquesta masculinitat hegemònica que veiem dia a dia en els nostres patis. Plantarem arbres, intentarem plantar arbres, intentarem transformar això, perquè si no malament, però ostres, és molt difícil. Per tant, el primer pas, i ahir faig ahir un resum improvisat, tot això és improvisat, que ho tingueu en compte les organitzadores, per favor, que jo també tenia les meves diapositives. El primer pas, prendre consciència. Consciència, mireu, des de lo cultural, des de l'audiovisual, consciència i formar-nos. I prendre consciència per a comprendre, que seria com el segon estadi, que no estan separats, estan tot això està lligat. Consciència i comprensió. Comprensió.
comprendre, o sigui, parar-nos a llegir, amb totes les teòriques que coneixem, amb tota l'epistemologia feminista, amb tot el nou que va apareixent. S'està parlant de postfeminisme, tot el queer. És que n'hi ha ara un moment per al tema de gènere tan superxulo, perquè ara estem passant d'aquesta idea inicial binària, que jo venia a explicar-vos no perquè ja sabeu moltes coses, simplement comentar, aquesta idea binària de comptabilitzar homes i dones se'ns ha quedat totalment insuficient, perquè dins de les dones i dins dels homes o dins del gènere assignat, preassignat i construït socialment, gènere masculí i gènere femení, n'hi ha diferents dones i diferents homes. Perquè ahí n'hi ha un vector que atravessa sense mirament, que és el poder. Realment les relacions de gènere són relacions de gènere, de relacions de poder de gènere. ¿Vale? Per ahí la frase completa. Aleshores, n'hi ha que entrar a observar, a quantificar, ingenua de mi, perquè volia jo fer-ho per a una experiència que volia contar-vos, a quantificar les relacions de poder en els gèneres. I això és molt difícil. Aleshores vaig agafar i vaig dir, vaig escriure a Marina Subirats, que és la que sap molt jo, i li vaig escriure a Marina. I li vaig dir, mira Marina, tal, no sé quantos, per favor, com podria jo quantificar les relacions de poder entre gèneres? Com podria jo anar a un llistat d'indicadors per a la coeducació? Primerament, com mesurar les relacions de poder en els gèneres? I segona, si existia ja, ahí de trinca, un llistat d'indicadors de la coeducació. I Marina me va dir, mira, tot això que estàs tu esperant, buscar i trobar, no existeix tal qual tu ho estàs imaginant. Això n'hi ha que construir-ho de nou. I a aquestes relacions de poder entre gèneres n'hi ha que assumar-se qualitativament. Amb un treball de mesurant de manera qualitativa, comprensiva i interpretativa, per tant, com elles estan i no estan en els patis, com elles estan i no estan en determinats espais de les escoles, com són les relacions de gènere entre professores xiques i entre professors xics, que ahí n'hi ha gent, mira, estàs ahí dient així, clar, és que dins d'elles i dins del que considerem el gènere femení n'hi ha moltes discrepàncies, n'hi ha aquest vector de poder que atravessa i que marca també diferències. Totes aquestes reflexions i més, que no tinc temps d'exposar, ve perquè l'Ajuntament de Manises i el Consell Escolar Municipal d'allí de Manises van tindre la idea, d'una manera prou pionera a nivell de País Valencià, de posar en marxa el que hem anomenat un observatori de la igualtat educativa. Està en Manises i se planteja dues fases, de moment, segurament la cosa, si va bé, esperem que seguirà, o que se traslladarà i s'exportarà a altres municipis. Té una primera fase de 2017 de recollida de dades i una segona fase també d'una segona onada de recollida d'indicadors quantitatius, però també d'altres estudis complementaris. I aquesta era l'experiència que jo breument, simplement per a que la conegueu, simplement també que si voleu saber-ne més, en més detall i tranquil·litat, perquè així me va donar un algo de parlar tan a pressa, podeu contactar amb mi, alicia.villar@vbaisa.universitatdevalència.es, podem parlar i també he deixat un text preliminar que teniu en els materials, ahí també podem parlar en més detall. El que hem fet en aquest primer any ha sigut posar en marxa un qüestionari d'autoavaluació en primària i també hem fet una observació pilot en el sentit que, a veurem si la repetim com a prova, d'un pati escolar d'un centre de primària en Manises, seguint els treballs de la Subirats. I bueno, ha sigut no tant, vos dic la veritat. Tranquil·la. Vale. Lo que hem fet ha sigut posar en marxa un qüestionari d'autoavaluació tirant mà d'esta figura tan superbé que se'ls ha ocorrit ara en el nou govern, en el nou govern autonòmic,
que ahir cunya política dient què ha passat no, des del 97, què ha passat en tot aquest temps, ha hagut una sequia, i jo fent el xoc de paraules amb dos vocals dic sequia i saqueo. Sequia i saqueo. Han hagut les dues coses. Bueno, doncs ara estem intentant recuperar-nos de tot això, de tota aquesta vergonya, i bueno, això és la cunya política, i ara vaig a això. Això és un qüestionari molt senzill de resposta dicotòmica, sí o no, on van pensar 10 dimensions. Pla educatiu de centre, formació del professorat, materials didàctics i llenguatge inclusiu, etc. I dins d'ahir, un indicador. Què és un indicador? Un indicador és una senyal d'algo. No és més, passa que de vegades ho revestim d'estadística i de sofisticació i pareix que siga molt complicat d'entendre. Però al final un indicador és una senyal. Entonces, jo, més que recollir dades superexactes i ahir les desviacions típiques i tal, el que jo volia era, ho vam plantejar, la col·lectiva ho dic, el que vam pensar és anem a passar aquests qüestionaris molt senzills amb l'ajuda de les coordinadores d'Igualtat i Convivència, perquè així també, si elles volen, s'impliquen i també les fas, i prens part en una cosa com és l'Observatori d'Igualtat Educativa, i més que la dada en si, l'exactitud és anar emetent senyals. És a dir, uns indicadors que al mateix temps emeten senyals. I emeten senyals als centres com a si hissiu malament en què s'avalua l'assoliment d'un llenguatge inclusiu per part de l'alumnat, si aquest indicador no esteu massa ben puntuats, potser és que alguna cosa heu de fer en el centre. És un poc aquesta trampeta en un bon sentit educatiu, coeducatiu. I aleshores vam passar això, vam tindre uns resultats i els resultats, que com veieu està tot supersintetitzat, perquè a més també això està in progress, això està fent-se, no està tancat. Enguany també farem una segona onada, també volem arribar a secundària perquè ho vam fer en primària només. És a dir, els indicadors amb puntuacions més altes són el 6, el 9 i el 10. Els indicadors amb puntuacions més baixes, el 2, el 3 i el 7. És a dir, ahir els centres, quan anem a explicar-ho i ho compartim en ells i parlem i raonem, direm, doncs mira, vosaltres mateixes haveu autoavaluat i haveu decidit que tal i tal i tal no hi siu massa ben parats. I d'altres sí que esteu caminant més segur, sí que esteu aplicant més coses. Per tant, és una possibilitat. I això era, bàsicament, tenia jo més coses que explicar-vos, però com sé que estem totalment fora de temps, que almenys vos sona que en Manises, amb un observatori d'igualtat educativa, estem fent coses. I estem fent coses pensant també coeducativament. I ja està.